Hem decidit fer un documental sobre la seva figura per reivindicar que és el pare de la rumba catalana i després també perquè se'l vegi amb ell com era com a persona, íntimament. Ell la polèmica sobre la rumba catalana pues, la portava malament, estava bastant indignat, no? Perquè bueno, ell va ser el creador de la rumba catalana i quan ell es va retirar, i va estar 9 anys retirat, que va tenir un retir espiritual amb l'Església, doncs llavors van aprofitar per dir que el pare eren uns altres, no? Alguns deien que el Pescaella, però és que el Pescaella no fa rumba catalana. Ell amb la seva família tenia una relació espectacular. Per ell, el primer a la vida era la seva família. Ens estimava moltíssim i per ell el primer érem nosaltres. De fet, ell va deixar d'anar de gira en una època de la seva vida perquè ja estava cansat d'estar lluny dels seus. No? La rumba catalana ha quedat orfa, diguéssim. I ara mateix, gent que faci rumba catalana com ell la feia, difícil. Esperem que continuï, eh? Esperem que continuï. El meu germà, per exemple, té un grup de rumba catalana i ell fa la rumba catalana doncs, com ell l'ha mamat, no? Per dir-ho d'alguna manera. Però, bueno, com ell no la fa ningú. Esperem que la rumba catalana continuï d'alguna manera. Passa que la rumba catalana dels orígens, la més pura, la més autèntica, s'ha perdut bastant. Crec que Barcelona hauria de tenir un carrer amb el nom del meu avi, del Paret, perquè ha sigut l'artista més internacional que ha donat Barcelona. Vull dir, ell ha fet molt per Barcelona, moltíssim.